Festa del carrer Gran, la plaça de l'Ajuntament i galeries. 25 anys de festa. Aquest diumenge, dia 7 de juliol del 2019, tindria lloc, a les 8 del vespre, la celebració d'un concert a càrrec de la banda de música d'Esparreguera, a la plaça de l'Ajuntament, amb motiu de la celebració d'aquests 25 anys organitzant la festa d'aquest carrer. L'any 2001, l'abril del 2001, i el primer concert que vam fer, fins i tot abans de tocar a la Festa Major,
vam tocar aquí a la festa de la vostra carrera. Per tant, molt contents. En altres ocasions hem repetit, recordo també que l'any 2016 vam fer un intercanvi de bandes i vam estar aquí més de 80 músics a l'escenari, vam fer un intercanvi amb l'altra banda, després ens vam preparar un fantàstic sopar. I bé, els 25 anys doncs, són una bona ocasió per tenir una banda gran, una banda de poble, però una banda de 40 i escaig músics. Avui som uns quants. Passem de la quarantena, però no arribem a la cinquantena. Hi ha algunes baixes, però ja veieu que l'escenari ben justet avui, eh? Si haguéssim vingut tots, ens hauríem d'haver posat uns quants de baix. Bé, anem a seguir el concert, un concert variat, un concert de la música que ens agrada fer, música variada, música de totes les èpoques, que a vegades sentim dir el nostre propi poble que només toquem per dobles i marxes, no? I no és veritat. Hem d'afinar les orelles i veure quina música toca la banda, no? Toquem música clàssica, música moderna, evidentment, marxes, per dobles, sardanes, tot tipus de música. Una banda, les bandes de música des de mitjans del segle XIX es fan un repertori variat, un repertori que es pot tocar al carrer, acústic, i ha de ser variat. Però que no ens encaselli, sisplau, en els pasdobles i les coses. Per cert, comencem amb pasdobles. Un pasdoble molt bonic, que fa anys que tornem, és un pasdoble d'un compositor de Villena, Quintín Schemmel, un pasdoble que diu La Gelada i que ha sortit doncs, moltes vegades doncs, en pel·lícules, en moltes manifestacions musicals també, és un dels pasdobles més bonics que existeixen. Anem a fer ara la marxa americana, pas dobles, marxes, no anava tan malament, però al final tocarem el que voldrem. Marxes americanes, ja sabeu que doncs, les bandes també, que es van inventar doncs, a mitjans del segle XIX, molts compositors americans van escriure per banda, i sobretot en aquella època el que hi havia molt eren bandes militars, no? S'havia acabat la guerra civil americana.